Señor alcalde, regidora delegada de Falles, resta de la Corporación Municipal y autoritats, Falleres Mayores de Benicardó 2024, Gemma y Arba y Cos d'Honor, Falleres, Falleres de las 14 comisiones y resta de càrrecs, equipo de Junta Local Fallera, presidents, amics y amigues del Mont Faller Benicarlando. Molt bona tarda y benvinguts y benvingudes a la presentación del llibre Faller 2024. Es un plaer reunirnos una vegada més per celebrar la festa més esperada y estimada del nostre poble, les Falles de Benicarló. Esta tarde ens tornem a trobar per presentar el llibret d'actes de les Falles de 2024. Este llibre no només és un recull d'imatges de totes aquelles persones que ens representaran i escriuran la història fallera d'enguany, ni tampoc és només l'aparador on coneixerem els 28 monuments de les 14 comissions de la nostra preparació. La seva crítica i els seus actes organitzats en la Setmana Fallera. Este llibret és molt més. És el testimoni viu de la nostra dedicació, del nostre treball i de la nostra devoció per les falles. Per això, vull agrair la presència dels nostres falles majors 2024, Gemma i Alba. És un plaer comptar avui amb elles i amb les seues Cors d'Honor. Arriben ja els vostres dies grans i representareu a Benicarló extraordinàriament. Com també ho faran totes les falleres i fallers que encapçalen el quadre d'honors 2024 de totes les falles de Benicarló. Gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos avui. Ja esteu preparats i preparades amb tota la il·lusió per viure la millor setmana de l'any i per a ser les abanderades de la nostra festa allà on aneu. També el meu agraïment i el de la Junta Local a la que represento i a les 14 comissions falleres benicarlandes el vostre treball durant tot l'any. I, en especial, durant la Setmana Fallera, ens permet gaudir d'actes variadíssims, per a tots i totes. Dinars i sopars, mascletaes, concerts, xocolatades, voltetes, l'ofrena. Gràcies. No hi ha paraules per agrair la vostra tasca desinteressada. I en la presentació d'aquest llibre tampoc em vull oblidar d'aquelles institucions, empreses i persones particulars que un any més ens ajudaran a fer més gran la festa. La Generalitat Valenciana, la Diputació de Castelló i, en particular, l'Ajuntament de Benicarló i el personal que els volque en la Setmana Fallera. Destacar, per exemple, el gran treball de la Brigada Municipal, la necessària tasca de la Policia Local per garantir la convivència ciutadana, sense oblidar a la resta de les forces de seguretat, desplegades que vetllaran perquè Benicarló siga una ciutat en festa, però segura. Però, com us deia, gràcies també a totes les firmes comercials que ens recolzen, a socis i a les sòcies de les comissions falleres i, en definitiva, a totes les persones que d'una manera o altra es donen el suport. Per acabar, vull recordar que les falles són una festa per a gaudir i celebrar, així que disfrutem-les al màxim, però sempre amb responsabilitat, complint les normes de seguretat i els horaris, convivint amb el respecte amb els altres, respectant la diversitat i també el nostre entorn. És així com podrem viure unes falles plenes de diversió i alegria. Finalment, només recordar que aquest llibret és, sobretot, un homenatge a tots els que hi feu possible les falles, els nostres artistes fallers, els membres de les comissions, els col·laboradors, els patrocinadors i, sobretot, els fallers i les falleres de Benicarló, que amb la vostra passió manteniu viva la flama d'esta festa. Cada falla és una obra d'art única, plena de creativitat i de talent, que ens emociona i ens sorprèn any rere any. Este llibre és la seva crònica, la seva història, la seva memòria. Ens convida a somiar amb els moments màgics de les falles 2024. Així que moltes gràcies a tots els que hi poseu el vostre cor en aquesta festa i a tots els que contribuïu a fer les nostres falles una experiència inolvidable. Moltes gràcies a tots i visca les falles de Benicarló. Ara dono la paraula a Lucía, que junt a Pepe han sigut els encarregats de fer llibret. Abans de començar, des de Junta Local volem agrair a les 14 comissions falleres per posar a la nostra disposició tota la informació necessària per a l'elaboració del llibret que avui tenim l'orgull de presentar.
En la portada del llibret podem trobar el cartell anunciador de les Falles 2024, realitzat per l'artista Núria Alvesa. Seguidament, l'índex, on la part inferior dreta, un QR, on es podrà descarregar i consultar de manera digital el nostre llibret 2024. En les següents pàgines podem trobar les salutacions de l'alcalde, Juan Macerdà, i del president de Junta Local Fallera, Rafa Marín, que, per cert, en aquestes falles els dos s'estrenen el càrrec i sabem que seran unes falles molt especials per a vosaltres, per tot el treball i tot l'esforç que esteu realitzant per la nostra festa. Molts d'ànims. Sabem que estareu a l'altura del que tots els fallers estem esperant. Seguint en les salutacions, és el torn de les nostres falleres majors 2024, Gemma i Alba. Després, la de les que van ser les nostres falleres majors les falles passades, Maria i Balma. A continuació, tenim l'oportunitat de conèixer un poc més a les nostres màximes representants, amb les entrevistes que van realitzar per a la Junta Local Fallera. Després, trobarem a la Cort d'Honor de la Fallera Major, a Asun, Mireia, Cris, Seila, Alba, Paula, Maria, Úrsula, Andrea, Ricard i Fran. I per acabar en la representació, tenim a la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil, Julià, Gerard, Valèria, Héctor, Berta, Laia, Rust, Anaïs, Vera, Julen i Alexandra. Per a recordar les falles passades, tenim unes fulles on podem veure els monuments guanyadors de l'exercici anterior, tant els grans com els infantils. També podem trobar els ninots indultats guanyadors de l'any passat i els diferents premis que han guanyat les falles. Aprofitem per donar gràcies a totes les associacions i penyes que col·laboren en la Setmana Fallera, tant fent premis com participant en aquesta festa. A continuació, podeu trobar l'organigrama de tots els que formen la Junta Fallera de Benicarló. I abans de començar amb les comissions, ens trobem amb el programa d'actes organitzat per la Junta Local Fallera de Benicarló. Aquest any, el dia de la crida, dissabte 2 de març, vist l'èxit de l'any anterior, tornem a repetir la macrodespertar. Per la tarda, per anar calfant els motors, a les 5:30 es realitzarà un tardeo a la plaça Constitució amb servei de barra i es concentrarem totes les falles per anar fins a l'Ajuntament, on les nostres falleres majors, juntament amb les seues respectives corts d'honor, donaran inici a les falles 2024. Després de sopar per a continuar la festa, en la plaça Constitució tindrem música i bon ambient fins la matinada. Dissabte 9 de març serà la cabalgata de ninot a partir de les 7 de la tarda. El dia següent es realitzarà el lliurament dels premis del ninot indultat, així com el del millor llibret, el millor escenari i els premis dels dibuixos. Continuarem amb l'acte de l'entrega de bunyols, les màximes recompenses, en l'auditori. I per últim es realitzarà un passacarrers fins al MUCB, on veurem els ninots guanyadors. Encetarem la Setmana Fallera amb la Nit de la Llum el dia 14. El 15 serà el lliurament dels premis en el poliesportiu i seguidament es visitaran els monuments que han obtingut el primer premi. Aquest any comptarem amb tres mascletades disparades per Pirotècnia Tomàs en la plaça Constitució, sent la primera el dissabte 16, la següent el diumenge 17 i l'última el dimarts de 9, dia de Sant Josep. L'ofrena serà el dia 17 a partir de les 5 de la tarda. El dia de Sant Bartomeu es realitzarà la tradicional missa. Seguidament es visitarà el centre geriàtric Sant Bartomeu de Benicarló i a les 2 gaudirem de l'última mascletà. Per últim, la crema es realitzarà a partir de les 8 de la tarda fins la matinada on es cremarà la falla guanyadora. Abans de continuar, volem dir que aquests horaris poden tindre algunes xicotetes modificacions, així que esteu atents a les nostres xarxes socials on anirem recordant-vos tota la programació. A continuació, els 8 dibuixos guanyadors de cada categoria de les falles 2023. També volem donar les gràcies a tots els xiquets i xiquetes que participen i ens fan arribar tots els dibuixos, així com a tots els centres escolars. I ara sí,
Comencem amb les pàgines dedicades a les falles de la nostra ciutat, on trobarem en primer lloc la salutació del president, seguidament els esbossos dels monuments amb una xicoteta explicació, el quadre d'honor de cada falla, els fallers i falleres que la formen i, finalment, una petita mostra de la programació dels actes en la Setmana Fallera. La falla 9 d'octubre. Falla Amics del Foc. Falla Nou Barri. Falla Els Cremats. Falla El Campanar. Falla La Barraca. Falla Els Conquistadors. Falla La Carrasca. Falla El Mercat Vell. Falla L'Embut. Falla El Grill. Falla La Paperina. Falla El Caduf. Falla Benicarló. I fins aquí el nostre llibret. A continuació, li dono el torn de paraula a les falleres majors de Benicarló, Gemma i Alba. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, volia agrair a la Junta Local Fallera i a totes les comissions la seva feina durant tot l'any, que en uns dies traurem al carrer per a gaudir al màxim de la Setmana Fallera. Per a mi, les falles sempre ha sigut passar el dia al casal amb tots els xiquets de la falla. I és tota una satisfacció com les comissions falleres cada any omplin d'actes perquè els xiquets poguessin continuar omplint d'alegria i diversió els casals de les 14 comissions del nostre poble. Els fallerets i falleretes majors infantils de les falles de Benicarló, aquest 2024 serà un any molt important per a ells. M'agradaria desitjar-los que disfruten al màxim de cada instant. Espero que siguin unes falles que recordaran per sempre. Com a fallera major infantil de Benicarló i en nom de la meva cor d'honor, m'agradaria invitar a tots els xiquets i xiquetes, fallerets i falleretes de Benicarló i dels pobles veïns que vinguin a gaudir de la millor setmana de l'any. Visca les falles i visca Benicarló. Bona tarda a tots i, en primer lloc, gràcies per vindre a la presentació del llibret per a les falles 2024. Un any més, les 14 comissions del nostre poble, encapçalades per la Junta Local Fallera, la qual és entitat d'entitats per a Benicarló, es reflectim en la programació d'actes la implicació i el compromís que tenim els fallers i les falleres amb el nostre poble i amb les nostres falles. Som a Benicarló, gran part de la població, censada en alguna de les comissions falleres, i m'agradaria remarcar el que això significa. Som de les entitats que aconsegueix reunir a tanta gent per treballar i tirar endavant una tradició tan important per al nostre poble com són les falles. Les falles són cultura i una tradició que s'escampa com la pólvora i que ens ha fet festa d'interès turístic autonòmic. I per això, una vegada més, vull donar les gràcies a les 14 comissions del nostre poble per seguir fent de Benicarló el nord de les falles. Aquestes falles seran molt especials per als fallers i les falleres majors i tots els càrrecs de les comissions del nostre poble. Gaudiu de cada acte de les vostres pròpies falles i que us brindaran la resta de falles. I gaudiu sempre i representeu la germanor que tant ens representa. Aquest 2024 és vostre. En nom de la meva cor d'honor i del meu propi, m'agradaria convidar a la gent de Benicarló i allà on aplegui el nostre missatge, perquè omplin els carrers de la nostra ciutat de comboi, ja que la gent sou el motor i el que fa justícia a que Benicarló seguisca sent un poble amb unes falles obertes i participatives. També m'agradaria desitjar que les falles sempre siguin un referent i un reflex de la societat i del que els temps actuals necessiten. I el més important de tot,
Que les falles 2024 siguen unes falles per al record. Visca les falles i visca Benicarló. Fallera Major, Gemma Rillo, Fallera Major Infantil, Alba Crespo, president Rafa, regidora Arantxa, vicepresidenta de la Junta Local Fallera, Margarita, membres de la Junta Local Fallera, cos d'honor de la Fallera Major i de la Fallera Major Infantil, falleres majors, fallers majors, càrrecs 2024, presidents i representants de les 14 falles de Benicarló. És per a mi un honor estar esta tarda així, en esta presentació del llibret, en l'any que ja complim 51 anys de falles, ja som veteranos i tenim ahí ja, tenim caché. Bé, este llibret és, jo crec que és un homenatge, com ja s'ha dit per així, a la família de les falles. Així ve representat tot el món faller, no? La bellesa i l'esplendor de les falleres, els fallers i les seves indumentàries, la creativitat dels esbossos dels monuments, la quantitat de gent que treballa perquè estan així reflexades les comissions, perquè esta festa siga tot el gran que és, perquè la gent ens visita i disfruta d'una setmana de festes, però hi ha gent que està durant tot un any treballant perquè tot això tinga la força que té. És un mèrit de tot un poble, de tota una família fallera que sols esteu així representant. Invitem a tots, com ha dit la nostra fallera major, a sortir al carrer, a conviure, a disfrutar, en respecte, en tolerància, com ha dit també el nostre president, i a fer gran el nostre poble, més gran que ja ho és, a fer-lo cada vegada més gran. Dins dels actes, heu vist que tenim tres mascletades, la del dia del dissabte dia 16, la del diumenge dia 17 i la del dimarts dia 19, dia Sant Josep. A mi, si la regidora Arantxa m'ho permetís, Arantxa. Bueno, doncs vos puc anunciar avui ja així, no figura en el programa, però el de turisme sí que figurarà, que el dia 18 tindrem mascletà a Benicarló, gràcies a l'esforç i a tot el que s'ha manejat Arantxa. I bé, no vull, ja no tinc que allargar-me més, perquè així les protagonistes són les nostres falleres. Desitjar-vos unes molt bones festes, ja estem ahir, ja estem quasi en falles, i per suport sempre, visca Benicarló i visca les falles de Benicarló. Bueno, pues ja està, hasta aquí l'acte de presentació de llibre. Molt bona nit.